Espera, vaig a buscar una cosa. Quina vergonya. Ai, a mi la banda sonora m'agradava, Però no... Folla, tu que pots! No és això, és que m'ha entrat una mica d'aire i... Ai, això és que la teva vagina ha respirat. No, ja, però és que ell també, saps? Però fixa't a la seva cara! A mi m'han dit que els agrada, en sèrio. Joana, sisplau, home. Vale, perfecte, ja està. És vaginal. Vaginal los huevos, Hòstia, guarra, tio! Vols que follem? Bueno.